Relat d'un estrès. Déu, no pot ser. Tot just m'acabo d'estirar i ja és l'hora. El despertador ha decidit fer vaga de soroll. Sort que tinc el meu rellotge intern. 5 minuts més, em dic, i quan me n'adono, ha passat mitja hora. Ara cal córrer. Penso ràpidament. Passo de dutxar-me, guanyo 10 minuts. I si em poso el que portava ahir, 5 més. Per comptes del suc natural, un got d'aigua. 3 minuts guanyats. Però les torrades sí que no. Per aquí no passo. Les trec del congelador a la torradora. Augmento el temps. Normalment les haig de posar 2 cops. Mentre agafo unes calces qualsevol i els primers sostens que em cauen a la mà, juntament amb els mitjons, sento el clec de la torradora, la brusa, els pantalons, un cop d'aigua a la cara, un parell de talls de pernil a damunt del pa sense tomàquet i miro el rellotge. Només passen 5 minuts de l'hora que normalment surto de casa. Crido a l'ascensor i aprofito la pujada per comprovar que porto les claus al bolso juntament amb algunes mostres de crema i colònia per emergència. Merda! Algun malparit ha trencat el vidre de l'ascensor i no hi ha manera que em pugui posar els 4 potingues. Bé, ja ho faré entre semàfor i semàfor. Miraculosament al pàrquing no hi ha ningú i així m'estalvio els 5 minuts de rigor per les corteries de deixar sortir a uns i altres. Ja sóc al carrer. Odio l'hivern, tot és fosc, depriment. Et venen tantes ganes de tornar a posar-te al llit que els matins són un esforç sobrehumà. Primer semàfor, camí de la feina, són 15 en total. Els tinc controlats. I el viatge pot variar en 15 minuts en funció de si els enganxo oberts o no. I és clar, del comú de la gent que hagi decidit pujar a les 4 rodes en comptes d'agafar el transport públic. Sempre penso, demà agafaré el metro, però això em suposa haver-me d'aixecar mitja hora abans i caminar i no gaudir de la plaça d'aparcament gratuïta que vaig guanyar amb el meu ascens. Al primer semàfor me n'adono que faig una cara horrible i intento reconstruir-la amb cremes i base de maquillatge. Una botzina, merda, ja s'ha posat verd. Arrenco i amb les preses el rímel cau damunt de la meva faldilla. Sort que he agafat l'estampada, que dissimula bastant la taca negra que ni ja s'hi ha fet. Segon semàfor, tercer i quart en verd. Justament avui que preferia que estiguessin en vermell. El cas és portar la contrària. El següent l'agafo en vermell. Poso el rímel on hauria d'estar, en els meus ulls, i la barra de llavis a la meva boca. Una altra botzinada. L'únic cabron amb pressa que ha sortit a treballar m'ha tocat a darrere. Res, torno a accelerar. I entenc per què l'home, i la dona evidentment, són els únics animals que ens ho peguen 2 cops a la mateixa pedra. El pintallavis taca la part esquerra de la meva faldilla, que en comptes d'estampada, ara hauré d'anomenar tacada. 6è, 7è, 8è, 9è i 10è semàfor en verd. Sembla que la circulació avui és una mica més lleugera del normal. Miro el rellotge i 20, fantàstic. Ja he recuperat el temps perdut. A més tranquil·litat i mentre condueixo, recordo que avui tinc una reunió important i que m'he deixat els informes que havia de presentar enquadernats sobre la tauleta de nit. La reunió no és fins a les 9:30. Espero que a la Mar li doni temps en 1 hora i mitja de tornar-los a imprimir i enquadernar. M'havien quedat tan macos. Penúltim semàfor, en vermell, i quan vaig agafar la pinta del bolso per arreglar-me els 4 cabells que tinc, horror, no la porto. Si com a mínim tingués el cabell llarg, amb una cua dissimularia. Bé, amb una mica de colònia i desig potser el domino. A mitja sessió de perruqueria i nerviosa perquè el conductor impertinent que em segueix no em torni a pitar accelerat i, evidentment, beso tota la resta de mostra de colònia damunt del que queda de la faldilla. Sort que ja he arribat a la feina i sóc de les primeres. Fantàstic, així encara em donarà temps de passar pel lavabo abans que no em vegi ningú. Faig ús de la meva clau i entro directe al bany i allà descobreixo una última desgràcia. La brusa que porto és blanca i els sostenidors vermells. I aquesta ni tan sols lliga amb la faldilla estampada, que és de tons verds. Penso en la sort que he tingut que les potingues no es passessin sobre la meva brusa blanca de seda i això em fa estar una mica més contenta. Decideixo treure'm els sostenidors, millor sense. Unes butxaques petites col·locades al lloc clau fan que no es transparentin les meves intimitats, però el contacte amb la seda em fa posar els mugrons de punta i em sento com una ametralladora a punt de disparar. És igual, penso, i giro la faldilla perquè les taques quedin al darrere. Sort que no té cremallera i ningú s'adonarà que està al revés. De sobte, sento un soroll estrany a la bossa. Sembla el meu mòbil, però fa un soroll diferent. No és una trucada ni un missatge. Que fort. És el despertador del mòbil. Em diu que són les 7, l'hora d'aixecar-se. I bé, aquest és un dels contes llargs. Ara feia molts dies que no us llegia un conte llarg. Aquest va ser el meu primer premi, un primer premi amb un concurs molt petitet, que donaven
premis, diplomes i coses d'aquestes. Però bueno, va ser el primer premi. És un premi que vaig guanyar convocat per Conex, Coneixement i Experiència, i va ser el 2007. I res més. Fins avui, gràcies per haver arribat fins aquí, per escoltar el conte fins aquí, fins al final, i ens veiem molt aviat. Que sigueu feliços. Molt petons!